Entenem també que l'estat espanyol ha vulnerat els principis bàsics de tota democràcia amb actuacions repressives arreu del territori estatal. Entre altres casos, trobem la violència exercida envers dels companys de Múrcia que es manifestaven contra la construcció del mur de l'AVE, o la intervenció no justificada dels comptes de l'Ajuntament de Madrid, o la violència exercida per part de les forces i cossos de seguretat al servei de l'Estat per evitar que el poble català s'expressés al referèndum de l'1 d'octubre, que per cert es va celebrar. No ens resignem a acceptar l'empresonament de persones per raons polítiques o ideològiques a les presons del Regne d'Espanya mentre un tal M. Rajoy segueix sense ser imputat i la corona tingui total impunitat. Denunciem la utilització dels mitjans de comunicació espanyols amb finalitat partidista per generar divisió entre el poble català i la resta de pobles d'Espanya. La nostra intenció no consisteix en trencar llaços que ens uneixen, sinó que pretenem construir una societat més justa i democràtica, des d'un plantejament republicà. Per aquest motiu hem iniciat una mobilització permanent, fins que el mandat del poble sorgit a les urnes sigui implementat. Per tant, convidem a tothom, entitats incloses, a participar-hi. Us esperem a Plaça Catalunya i seguirem mobilitzant-nos com a poble i guanyarem la república entre tots. Moltes gràcies.